El projecte d'Hidrasport parteix de dues necessitats o motivacions, com són el fet que l'activitat física és beneficiosa per la salut, però també pot representar un problema en determinades circumstàncies, en determinats casos. L'objectiu del projecte d'Hidrasport és poder oferir una tecnologia que, de forma desassistida i automatitzada, pugui mesurar paràmetres de la salut a partir de la roba d'ús diari mentre es fa exercici físic, i en aquest cas el projecte d'Hidrasport es centra en la mesura de l'estat d'hidratació de la persona. L'element principal és un sensor basat en radiofreqüència que el que fa és mesurar la composició química de la suor que s'impregna amb la roba d'ús diari. Llavors tenim una antena i un microxip que estan integrades en aquesta roba i que a partir de les zones de radiofreqüència que reflecteixen podem determinar si la persona està hidratada o està patint un procés de deshidratació. En tal cas es podria llançar una alarma i avisar a aquella persona que existeix un problema. L'objectiu de la tecnologia que desenvolupem amb el projecte Hidrasport és democratitzar l'accés a les tecnologies de salut digital. Per fer-ho, nosaltres ens basem en la idea que aquesta tecnologia es pugui integrar amb roba d'ús diari i, per tant, ha de tenir un cost molt baix. Per tenir un cost molt baix, ha de tractar-se de ser una tecnologia molt senzilla. I per això nosaltres utilitzem la identificació per radiofreqüència. És una tecnologia que no té bateries, que té un microxip molt senzill i que el cost d'aquesta integració és de pocs cèntims d'euro per poder fer aquesta detecció. Hi ha una part de la població que se'n pot beneficiar més, com serien les persones grans, que són les que poden patir problemes més greus amb l'estat de deshidratació, i també persones amb certes condicions físiques o problemes de salut, com puguin ser diabetes o altres malalties relacionades, amb les quals també la deshidratació pot suposar un problema més sever. Thank you.